València es convertirà en la primera ciutat europea en disposar de punts de bany adaptats específicament per a persones amb paràlisi cerebral, una iniciativa pionera que es posarà en marxa este mateix estiu. L'alcaldessa, María José Català, ha anunciat que el projecte començarà a la platja del Cabanyal i s'estendrà progressivament a altres zones del litoral. Esta actuació forma part d'un projecte pilot impulsat per l'Ajuntament amb la participació de diverses entitats com Avaspace, Aspace, l'Institut de Biomecànica de València i el Centre Ortopèdia València. L'objectiu és facilitar l'accés al bany en condicions d'igualtat, millorant l'autonomia i la qualitat de vida de les persones amb diversitat funcional. Vamos a ser la primera ciudad en convertir, la primera ciudad europea en contar con puntos de baño adaptados específicamente a personas con parálisis cerebral en nuestra playa, en la playa de la ciudad de Valencia. Ninguna ciudad europea tiene puntos de baño adaptados a personas con parálisis cerebral en este momento y nosotros vamos a ser la primera ciudad europea que lo consiga. Es un proyecto piloto que yo quiero agradecer a Avapace, a Aspace y al Instituto de Biomecánica de Valencia y al Centro de Ortopedia de Valencia, porque queremos utilizar estos puntos este verano en el Cabanyal para en los veranos siguientes adaptarlos en otros puntos de la ciudad. Pero ya estamos trabajando en ese proyecto y va a ser un gran proyecto para muchas personas que van a tener acceso en la etapa estival a una de nuestras riquezas más importantes, que es poder estar en la playa i poder dar-se un baño, però con absoluta llibertat, no? A més, esta iniciativa s'emmarca en les polítiques municipals d'inclusió i accessibilitat, que recentment han incorporat també la creació d'una oficina municipal d'accessibilitat en comunicació, dirigida a persones amb necessitats comunicatives complexes. L'anunci s'ha produït durant l'acte commemoratiu del 20 aniversari de la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, celebrat a l'Ajuntament, on l'alcaldessa ha fet una crida a canviar la mirada i entendre la discapacitat com a part de la diversitat humana. Amb este projecte, València reforça el seu compromís amb una ciutat més accessible, inclusiva i pensada per a totes les persones.